amigues, amics, el Got Mig Ple continua obrint el seu camí i, com heu pogut comprovar, ho va fent en companyia de persones molt i molt interessants. Moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. Avui us hem preparat un plat fort, un programa força especial. Reemprenem el tema de l'atenció sanitària i ho farem en companyia del doctor Xavier Vallès, doctor en Medicina, especialista en microbiologia clínica i parasitologia i format també a la London School of Hygiene and Tropical Medicine i és bàsicament epidemiòleg, tema dels nostres dies. Com a epidemiòleg no ha treballat gaire a casa nostra, sinó que la seva carrera professional s'ha desenvolupat sempre al peu de l'epidèmia, allà on els epidemiòlegs són més necessaris. Bàsicament a molts països africans i també a força països de Sud-amèrica, del Carib. Fa poc el vam recuperar in extremis per venir a treballar a Can Ruti davant de la situació en què ens trobem i va sortir de la República Centreafricana en una situació ja gairebé límit. Habitualment ha treballat a Madagascar, a Somàlia, a Sierra Leone, a Tunis, a Moçambic, a la República Democràtica del Congo i molts països africans més i també a llocs de Sud-amèrica com Guatemala, Honduras, Haití i una llarga llista de països. A més, el doctor Xavier Vallès s'ha dedicat moltíssim a la investigació i el seu currículum compta amb una llarguíssima llista d'estudis científics i de publicacions. Seria incapaç de dir-ne el nombre. Veureu que el doctor Xavier Vallès, com gairebé tots els personatges del Got Mig Ple, és una persona que, més enllà de la seva professió, és una persona amb una formació rigorosa, una persona amb una sensibilitat especial, una persona molt donada a la reflexió més enllà del seu àmbit professional i també amb un gust per escriure. I escriu molt bé, Podeu llegir els seus textos al blog A Vista d'Ocell, sobre el qual parlarem en el programa. L'entrevista amb el doctor Xavier Vallès ja va ser realitzada, en aquesta ocasió no la realitzarem, ja ha estat realitzada i va ser rica, molt rica, però també molt llarga. Ens ha fet ballar molt el cap. La tallem, no la tallem, hem cregut que era sumament interessant que tinguéssiu accés al document sencer. I per això presentarem l'entrevista al doctor Xavier Vallès en 2 episodis, el Got Mig Ple 8 i el Got Mig Ple 9, en 2 setmanes consecutives. Creiem de debò que paga la pena el repàs que fem amb ell a una gran quantitat de temes. Hem preferit no retallar, no sobreeditar. No us podem amagar, i ho podreu comprovar, que a més hem tingut molts problemes tècnics, especialment a la primera part de l'entrevista. Us volem demanar disculpes, no ho hem pogut evitar, haguéssim pogut anul·lar una part de l'entrevista, però creiem que la riquesa del seu contingut i la riquesa del personatge no ens permetien fer-ho. Preferim que veieu l'entrevista en brut amb els problemes tècnics. No us amoïneu, es pot seguir el fil en tot moment, però la connectivitat de les videoconferències en els moments en què vam dur a terme l'entrevista deixava molt que desitjar. Tot i així, us volem agrair que sigueu aquí i esperem que gaudiu moltíssim d'aquesta trobada. Bona nit, Xavier. Bona nit, David. Què tal? Què tal? Després de tot un dia de treball molt dur o què? No, avui no, perquè avui bàsicament he pogut dedicar-me a teletreball. Llavors, ha estat dur, intens, perquè he tocat 1000 coses en un sol dia, però bàsicament avui he treballat des de casa. Molt bé. Cal dir que és una excepció, en el meu cas. Ja. Escolta'm, tinc entès que tu el Covid-19, l'arribada a Catalunya del Covid-19, et va enganxar a la República Centreafricana. Sí, oi que sí? Sí. A veure, a la meva feina sovint m'enganxen coses viatjant i no és una qüestió de mala sort, és una qüestió que la meva feina m'importa que estigui jo viatjant i, per tant, el normal és que quan passin coses potser no és tan estrany que jo estigui fora. El que passa que aquesta situació ha estat realment bastant anòmala i una mica curiosa en el sentit, en 2 aspectes. El primer perquè la situació sol ser a la inversa. Normalment estàs des d'Europa i veus un brot epidèmic en aquests països i en aquest cas
jo estava en un país africà i vaig contemplar l'aparició d'un brot en països occidentals. Per tant, va donar una sensació d'estranyesa realment molt, molt, molt curiosa que no havia tingut mai i que em va fer adonar d'aquesta dicotomia o aquesta falsa seguretat en la qual semblàvem que vivíem des d'Europa. I no només això, sinó a més em va agafar que jo estava a la República Centreafricana, però a l'interior del país en aquell moment. Portava 7, 8 o 10 dies a l'interior, o sigui, tot el lapse de temps que va passar de la normalitat a la declaració de l'estat d'alarma i a l'inici del confinament, jo no el vaig viure. Senzillament, quan vaig arribar a la capital del país, a Bangui, vaig connectar-me i vaig veure tot d'informacions alarmistes i alarmants de que s'estaven tancant vols, que s'estava la gent confinant, que hi havia un estat d'alarma i en res, en una hora de lectura em vaig haver de posar al dia de què estava passant exactament. No en tenia ni idea. I per sortir vas tenir problemes per sortir del país? Aquesta va ser una de les primers reflexos, veure si m'anava, perquè ja vèiem que els vols estaven tancant i el vol que jo tenia de tornada uns dies més tard ja estava anul·lat. Però afortunadament vaig trobar l'única línia aèria que encara operava, la vaig poder agafar un dels darrers vols i vaig poder tornar amb un viatge una mica estrambòtic a Europa a temps. Vaig poder tornar. Déu-n'hi-do, quina aventura, tot i que deus estar acostumat a situacions una mica... Situacions, sí, però una situació com aquesta, no, jo mai havia estat en la situació d'haver marxat per potes d'un país d'aquests, tot i que és una cosa que et pot arribar, evidentment, depèn dels àmbits i els llocs per on et passegis. El que passa que la situació sol ser a la inversa, és a dir, marxes per potes perquè el perill està en el país on estàs. I en aquest cas marxava cap a on estava el perill, per dir-ho d'alguna manera, que tot era una mica paradoxal i una mica a l'inversa de com jo hauria imaginat que passaria una cosa així. Vull dir que tot tenia una mica un cert toc d'ironia i d'incongruència que jo precisament volgués marxar d'un país que finalment ha estat molt poc tocat com la majoria dels països africans pel brot de Covid-19. Xavi, tu abans hi feies referència fa un moment, no? L'epidèmia vista des d'un país africà i veient com es desenvolupa el teu lloc d'origen. Tu has viscut moltes situacions d'epidèmia, ets un expert en el tema, abans de la presentació inicial ja ho he explicat una mica per sobre, però, esclar, segurament tu t'has anat configurant al llarg de la teva vida professional una configuració del món a partir de totes les coses bones, dolentes i molt dolentes que has anat veient, però ara aquests mesos que portes a Can Ruti treballant i veient l'epidèmia a casa teva, t'ha modificat la configuració del món? No te l'ha configurat? Quins matisos li veus aquí? A veure, sí, hi ha dos aspectes, tots dos paradoxals i també curiosos. El primer és que, i això ho comentava amb algun altre col·lega que també havia treballat en aquests països i coneix el pa que s'hi dona, és que en el fons tot plegat ha estat simplement el mateix guió però amb un canvi d'escenari. I els brots epidèmics que he pogut conèixer, més o menys de prop, alguns directament en països africans, realment, si un s'hi para a pensar i fa una mica de... No cal fer molta abstracció per adonar-se realment això, que és exactament el mateix guió i l'únic que canvia és l'escenari. Ja. I es dona la sensació de que sigui una història diferent, però és exactament la mateixa. Les reaccions socials, els comentaris, tot el que és l'input mediàtic, la subjectivitat. Amb un brot epidèmic cal tenir en compte que hi ha dos aspectes que són igual d'importants i a vegades fins i tot un atropella l'altre i esdevé més important. I tots dos s'han de tractar. El primer, l'aspecte subjectiu, social de l'epidèmia, o sigui, tota la disrupció psicològica i social que pot provocar. I en segon lloc, la part biomèdica, és a dir, el que fa el bitxo que es transmet i provoca la seva malaltia. S'han de tractar els dos àmbits. I quan jo parlo de que és exactament el mateix guió però amb escenari diferent, em refereixo
aquesta part de subjectivitat, de reacció social, que un veu exactament els mateixos tics i les mateixes reaccions que es podien observar, per exemple, amb el brot d'Ebola de l'Àfrica de l'Oest, però posat exactament en un escenari diferent. I, per tant, aquesta impressió de que certament no som ni tan diferents i potser no en patim tant perquè tenim un sistema de salut més robust que pot respondre, però que les reaccions són exactament les mateixes. I això, de fet, ha estat bastant útil a l'hora de fer el meu treball perquè he pogut aplicar molts coneixements pràctics que havia observat o tingut en d'altres contextes, senzillament aquí, i la veritat és que han funcionat perfectament. Han funcionat perfectament. I l'altre aspecte és que sí que hi ha una sensació de vulnerabilitat que jo he descobert en el sentit de que si jo en algun país em trobava en un perill epidèmic, per dir-ho així, sempre tenia una rereguarda, que jo podia tornar a un refugi a casa meva. I en aquest cas, és el que deia abans, ha estat una mica al revés. I, per tant, donava com una sensació també una mica estranya de dir, ostres, no estic segur i, per tant, soc més vulnerable del que jo tenia assumit en aquests països. En qualsevol cas, pel que estàs dient, el teu missatge ens pot ajudar a relativitzar, no? Quan dius, tots som humans i tenim reaccions semblants. El Covid-19 ens ha enganxat immersos en uns objectius de desenvolupament sostenibles que es van plantejar des de l'ONU per al 2030 i que ja hi havia moltes crítiques perquè els països més avançats, entre cometes, això de més avançats, no ens estàvem donant gaire pressa per assolir aquests objectius i ens quedaven 10 anys. I ara, en aquest moment, tenim com dues tendències d'opinió. Els que reclamen que les organitzacions internacionals exerceixin un lideratge més potent i que, per tant, a través de la cooperació internacional assolim aquests objectius. I també tenim, i no cal que diguem massa noms, aquells que defensen el tancament de fronteres, el mirar l'aspecte local, el mirar-se més al malic, el veure l'altre com a diferent i no com un germà o com un semblant. I enmig de tot això hem de reconèixer que organismes internacionals com la ONU i d'altres estan perdent lideratge, ja l'estaven perdent a marxes forçades i en aquesta situació de Covid s'han qüestionat molts aspectes d'aquests organismes internacionals. Nosaltres, com bé saps, som una escola, jo sóc un professor de llengua i literatura. Quin missatge, tu que tens un bagatge internacional tan extens i que pots tenir la capacitat de relativitzar que potser podem tenir els altres, però tu, a més, ho has viscut in situ, i coneixes bé l'acció d'aquests organismes internacionals a cada territori. Quin missatge ens donaries i què podem fer nosaltres? A veure, en una situació de crisi, les dues reaccions, i torno a aquesta idea del guió en un escenari diferent, es donen a tot arreu. És a dir, i tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. El que és de dir, de fugir del problema i protegir a mi i els meus, o l'altre, buscar solucions per tothom. Amb la curiositat que aquestes reaccions no acostumen a tenir una base racional, sinó una base més subjectiva d'una reacció inicial a un pànic o a una por que porta sobretot al de fugir i a l'aïllacionisme, que és el que hem observat en alguns països, però que després, si un fa una anàlisi racional, se n'adona que no és un problema d'un país individual i que cap país per si sol podrà solucionar. I que tots els grans problemes de la humanitat que ara tenim són problemes que s'han d'entomar globalment o és impossible. És a dir, aquella dita que deia un teòleg, però passar parlant en un altre àmbit, evidentment, crec que des d'un àmbit més materialista també és cert. O ens salvem tots, des de la paraula dit salvar, des d'un punt de vista materialista, o no salva ningú. Ja. I això és més cert que mai. I per tant, no cal que digui problemes. La Covid-19, jo vaig dir des d'un inici que no era un problema, en el seu arrel és un problema ecològic, no és un problema biomèdic. És secundàriament biomèdic, però la seva arrel és ecològic i des del punt de vista ecològic significa que les seves solucions també són globals. Evidentment, aquesta tensió entre
buscar solucions globals i buscar les solucions individuals, qui acaba patint són aquelles institucions que haurien de respondre des d'un punt de vista global, en les quals se'ls resta credibilitat com més forta és la tendència individualista o aïllacionista dels actors mundials. En aquest sentit, jo considero que no cal esperar que només que aquestes institucions ens treguin les castanyes del foc, que potser era una postura còmoda, sinó la de promoure des del nostre àmbit local i des del nostre àmbit nacional o estatal, allà on nosaltres podem influir, que hi hagi polítiques d'adherència a les corrents més globals de buscar solucions globals a tot el que fem. És a dir, actuar individualment però amb una visió global. Encara que soni una frase feta, però continuo pensant que és l'única manera de que ens salvem tots. Sí que és cert que hi ha unes tendències egoistes de que la gent, sobretot més benestant, té la tendència de dir no, a mi això no em passarà, però la realitat és tossuda. I la realitat és una qüestió de temps que atropelli uns i els altres. Potser uns ho farà més aviat, com s'ha vist, perquè la Covid també té una relació d'afectació a estats socials més desafavorits, però que tard o d'hora ens acabarà, diguem-ne, ni que sigui per egoisme, també és racional actuar globalment. Sí. Em quedo sobretot amb el teu missatge de cadascú des del lloc on està mirar d'incidir el màxim possible en què es duguin a terme polítiques globals d'intercooperació internacional. Xavi, llegint alguns dels teus textos, concretament un, em va venir al cap el poeta Rainer Maria Rilke i concretament quan l'any 1902 Rilke arriba, es queda sobtat perquè allà descobreix un nou tipus de mort. La gent, el mateix Rilke en el llibre Els quaderns de Malta diu «Ostres, això són els hospitals, aquí ve a morir la gent, en aquestes caixes tancades on s'oculta la mort perquè la mort és desagradable». Un concepte molt dels nostres països d'aïllar i separar la mort. Fins i tot comenta en algun moment que tot París fa olor a iodoform, diu ell, i per tant olor d'asèptic i olor d'hospital, i això no li agrada, no? Li agraden les coses naturals. En alguns dels teus textos llegia com aquesta necessitat que s'ha tingut aquí de no veure la cara de la mort i d'amagar-la i de no poder-nos acomiadar dels nostres éssers estimats i de no poder fer els rituals necessaris. Tu has viscut aquesta situació i situacions molt salvatges, abans parlaves de l'èbola i d'altres epidèmies que sabem que has viscut molt de prop, i segurament has detectat o has observat altres polítiques diferents amb la ciutadania per poder-se acomiadar dels seus morts. Desconec quines deuen ser, però si ens en poguessis fer 5 cèntims i de quines són les teves idees al respecte? Sí. A veure, això és una de les qüestions que... Recordo un tuit molt primerenc, escrit el 14 de març, quan jo encara estava a la República Centreafricana, quan la gent em demanava explicacions del que estava passant. Jo vaig comentar i vaig posar explícitament, vaig dir, faríem bé de fer un protocol pels enterraments i per l'acompanyament dels malalts terminals, perquè sol ser una qüestió molt sensible en els contextos de brots epidèmics en els quals precisament es vol evitar per diverses raons que hi hagi aquests acomiadaments i aquestes acumulacions de persones al voltant d'un finat. I és un dels punts que, veient l'evolució i al cap d'unes setmanes, em va sorprendre, i és que realment la mort havia desaparegut, literalment. Els enterraments s'havien convertit la cosa més escèptica i impersonal, si ja ho eren abans, ara s'ha arribat a l'extrem, però el que em va sobretot sobtar és que això no va provocar cap mena de trasbals, a part de l'angoixa o de personal de les persones més afectades, però ningú va protestar, no vaig sentir quasi cap protesta, no vaig sortir... I això ho pots interpretar de dues maneres.
que estàvem en un ambient, diguem-ne, de civilitat i adherència a totes les mesures que s'imposaven de forma totalment dòcil, o que realment no hi havia un canvi significatiu entre els rituals de la mort que portàvem fent fins ara i senzillament els havíem exagerat, però per nosaltres ja ens semblaven naturals. El món dels tanatoris, en el qual es fan doncs, com aquestes cerimònies enllaunades, escèptiques, llunyanes, i fins i tot la imatge del cadàver, del mort físic, s'evita. Llavors, això contrastava molt amb la meva experiència o el que jo havia vist en dos casos concrets, una a Madagascar i l'altra a l'experiència d'Ebola a l'oest d'Àfrica, en el qual es van fer aquestes mesures precisament perquè, i lògiques des d'un punt de vista de salut pública, perquè eren focus d'irradiació a les cerimònies fúnebres, que hi ha un contacte directe amb els morts, que se'ls amortalla i, per tant, hi havia una possibilitat d'infecció molt elevada, però que va arribar aquesta prohibició a provocar autèntiques revoltes i actes de violència de la població i de resistència que va obligar a que fins i tot s'hi posessin els antropòlegs com a equips necessaris en les respostes epidèmiques per poder donar uns missatges i poder conduir o fer aquestes cerimònies o aquesta política acceptable. I, per tant, em va fer pensar quina és la cultura de la mort que nosaltres estem desenvolupant. Si realment, al final, només hem vist, com han dit, que es precipiten molts altres fenòmens com l'ús del teletreball, doncs també s'ha precipitat una mica el fenomen de portar a l'extrem la mort enllaunada. No veiem els morts, vull dir, si algú que no sigui un familiar m'explica si ha vist algun mort de Covid, però vas preguntant pel carrer i quasi ningú ha vist, ningú dels 27.000 o 28.000 morts que hem tingut a l'Estat. I no hem vist cap mena de foto, per pudor també, també per qüestions de... Però és una dada que a mi em va xocar moltíssim i que no coneixia aquest text de Rilke, però crec que Rilke, si es passegés avui dia pels nostres ciutats, tornaria a escriure exactament el mateix. I em fa pensar una mica aquesta cultura que viu d'esquena a la mort, probablement perquè també ha renunciat a donar sentit al que significa la mort o el que ens confronta la mort, i senzillament és un mal tràngol que quan ens passa a nosaltres no sabem com el passarem, però quan passa als altres l'acompanyem i passem capítol tan ràpid com sigui possible sense enfrontar-nos a les preguntes que s'ha fet l'home de sempre. I això no és un judici de valor i em planteja la pregunta encara més enllà de dir si aquesta renúncia realment és lògica i realment tenim el que tenim i per tant no val ni la pena plantejar-s'ho o realment respon a una claudicació dels homes d'avui dia. Bé, com a mínim aquí està clar que nosaltres ens estem allunyant no només de la mort, sinó d'altres aspectes i jo crec que aquí s'obre tot un camí de reflexió i la veritat és que quan vaig llegir les teves paraules vaig pensar, estic segur que sortiran pensadors que ja van en aquesta línia i que a partir de la situació que estem vivint hi aprofundiran. Quan abans deies no coneixia aquest text de Rilke, pensa que Rilke està considerat l'últim romàntic i per tant després de Rilke ve un model de civilització que ell segurament no aprovaria gaire i no és perquè fos un sort. Xavi, com bé saps, des de fa uns quants anys, especialment des de la crisi del 2008, els economistes s'han acabat convertint en el centre de les tertúlies, en els mats de la tribu, i ens els escoltem i veiem que uns economistes diuen unes coses, els altres en diuen unes altres, no s'acaben de posar d'acord, però el missatge economicista s'ha convertit en un missatge central en el discurs de tots plegats. Fins i tot a la ciutadania, que de vegades no entenem massa d'economia, volem fer servir arguments economicistes. Però ara, vet aquí que arriba una altra crisi i en aquesta crisi, tot i que els economistes segueixen, i amb tot el respecte i el carinyo pels economistes, que en conec moltíssims i la seva tasca també té la seva rellevància, però els epidemiòlegs
ens esteu desplaçant els economistes i aleshores, a partir del moment, ho dic en un cert sentit, a partir del moment que l'epidemiologia ens aparta l'economicisme, tenim epidemiòlegs a les tertúlies o arguments epidemiològics a les tertúlies, no? I, per tant, comença la demagògia, comença la polèmica. Jo, ja t'ho vaig dir, em declaro un ignorant absolut en epidemiologia. Sí que detecto des de la meva ignorància de ciutadà del carrer i per cosetes que he anat llegint, entre les quals estan els teus textos, que estan passant coses estranyes, no? És a dir, el ball de números de morts que hi ha hagut i l'abast d'on estava arribant la, entre cometes, tragèdia. Val. A veure, dos aspectes. O sigui, m'has preguntat pels economistes i pels epidemiòlegs. Primer et responc una mica pel nivell a economistes, que si no recordo malament vaig escriure alguna entrada al blog fent alguna reflexió en aquesta línia, sobretot a nivell que tu suggereixes amb la teva pregunta, a nivell del llenguatge i com el llenguatge arriba a configurar la nostra visió de la realitat. Llavors, quan tu introdueixes en el teu llenguatge termes econòmics, evidentment fas una visió o configures la teva visió de la realitat amb una realitat purament economicista que la seva manifestació més extrema és el posar preu a tot i confondre preu amb valor. Jo recordo que va ser molt il·luminador un llibre que vaig llegir no fa molt d'un tal Sandler, que és un expert en bioètica de Harvard, que es titulava Los límites morales del mercado. I aquest llibre precisament deia com amb aquesta dinàmica de voler posar preu a tot s'arriba a pervertir la naturalesa mateixa de les coses. I un exemple molt clar, i parlava fins i tot dels enterraments, però deia, per exemple, de la casa. I aquí enllaço un altre autor, que vaig fer una mica el link amb tots dos, que es diu Claudio Magris, que amb un text preciós que té a l'Infinito Viajar, doncs diu que la casa és el lloc on realment som els qui som. Vull dir, fora de casa podem dissimular, però a casa, sobretot si convivim amb algú altre, acabem mostrant-nos el que realment som. I és on ens la juguem de veritat, no amb els viatges exòtics, no anant a la República Centreafricana, no anant a aquests llocs paradisíacs, ni sota una palmera amb una platja de sorra blanca, sinó realment en el dia a dia i a la casa. I en aquest sentit reivindicava el sentit de la casa i aquest mot català tan nostre que és llar, que és el lloc on som. I per tant té un sentit molt més que supera el sentit que la visió economicista li ha donat fins al punt de fer-ne un valor o una cosa amb la qual es pot especular, fins al punt d'arribar-nos amb la paradoxa de que tenim pisos buits de cases que no fan la seva funció senzillament perquè estan esperant a que pugin el preu per poder-les vendre's per part del propietari. I això és una violació en termes, és a dir, aquella casa deixa de ser casa, deixa de tenir el sentit del que és o del que va estar fet específicament. L'economicisme portat al seu extrem arriba a portar situacions que si te les mires objectivament són absurdes. I això els nostres avantpassats ho tenien molt més clar que nosaltres. La vida tenia molt més sentit, les coses tenien sentit. Hi havia un arrelament en la realitat, en el dia a dia, en el quotidià. I quan el quotidià es buida aquest sentit i només se li dona un preu pel que fas, deixes de fer, o pel que se li dona en un mercat que no té cap mena de relació amb el que realment val, llavors cau amb l'absurd i amb aquesta sensació de sense sentit que probablement molta gent experimenta. En aquest sentit, també, i contradient a economicistes molt coneguts i molt mediàtics, que no cal que digui cap nom, a mi em fan una mica de feresa quan fan afirmacions d'aquest tipus molt utilitaristes. Diuen, mira, això l'únic que ens interessa és que funcioni. És a dir, que doni mitjans de vida per la gent. Les bases amb les que sigui és igual. Després ja posarem mesures correctores perquè no se'n vagi de mare. Però clar, si un para a gratar, primer, que les crisis que hem tingut i la que tenim ara ja contradiu que això realment funcioni d'aquesta manera, sense que hi hagi uns valors o que hi hagi una base de sentit
amb tot el que fem o deixem de fer i el valor que li donem quan parlem el valor de les coses. I en segon terme, ell parla que, clar, si una economia que està basada en modular o moderar els impulsos d'enriquiment que tots podem tenir amb l'ambició, si és una cosa que ens fa més o menys persones, finalment. I finalment el que els ha passat a les cases també ens està passant a tots nosaltres, que ens tornem amb persones buides del que ens dona valor com a persones, senzillament amb objectes que tenen ambicions, i aquesta ambició conduïda genera una productivitat i una riquesa. Per tant, no crec que aquest mateix deia que ell no feia judicis morals, però jo crec que això és un greu error. Un horror quasi ontològic, diria. I per tant, estic molt en desacord amb aquest reduccionisme atroç, absolutament atroç de la realitat en termes economicistes. I la part d'epidemiòlegs, que tu em deies, sí que és veritat, a mi realment és una de les experiències des d'un punt de vista professional molt interessant, a part del drama que és aquesta onada epidèmica, però els epidemiòlegs ens hem tornat molt populars. No hagués imaginat mai que quan vaig agafar aquesta branca arribaria jo a ser tan sol·licitat ni tan popular en aquests moments. Jo originàriament no soc epidemiòleg, vaig fer microbiologia clínica, però ja fa anys vaig decidir que volia tirar cap al camí de l'epidemiologia i la salut pública, complementant les dues especialitats. I sí que és cert que un dels grans problemes ha estat la traducció d'una ciència, a mi coses que em semblaven molt òbvies perquè són elements de treball que jo utilitzo quotidianament, com es van popularitzar, per exemple, aquest famós número R, el reproductiu bàsic, que és una corba epidèmica, que és l'accés de mortalitat. Però també amb la paradoxa que calia explicar molt bé i fer un treball de traducció, de pedagogia. I aquí és un altre dels punts en què no és que faltessin epidemiòlegs, el que falten és epidemiòlegs que sàpiguen transmetre aquesta informació i que siguin referents, perquè en una situació d'aquest tipus el que busca, i és molt natural tothom, és certeses, coses. Passarà això, passarà allò altre. Un horitzó exacte en el qual cap on ens mourem. I, per tant, això d'agafar-se als epidemiòlegs perquè tenen un coneixement, lògicament, superior, que quasi els ha convertit una mica com sacerdots, quasi com oracles, amb els perills que això pot tenir. I, per tant, aquí sí que ha faltat en aquesta epidèmia més figures que sàpiguen fer aquest paper, que té en relació amb el que jo deia a l'inici de tractar aquesta part social subjectiva de l'epidèmia. I amb això és molt essencial la bona comunicació. I en aquest sentit, jo he estat molt comprensiu amb tot el ball de xifres i la rapidesa dels esdeveniments no donava, entre la manca de bons comunicadors i la rapidesa dels esdeveniments, doncs no donava lloc a donar realment explicacions del que estava passant, de com s'interpretaven les xifres, del que és una notificació, molts conceptes que ajuden a entendre exactament tot el que hem estat observant o tots els inputs informatius que han arribat. En aquest sentit, jo vaig iniciar una sèrie d'entrades en el meu blog explicant conceptes d'epidemiologia per ajudar, però en el moment en què em vaig posar, va durar una setmana, i el moment que em vaig haver de posar a treballar al 100% amb aquesta epidèmia, doncs ho vaig haver de deixar córrer. Però dubto que jo crec que als epidemiòlegs passarà el mateix. Un cop hagi passat això, passarem una altra vegada al segon pla i se'ns oblidarà relativament fins que no se'ns torni a necessitar. No crec que passi res semblant al que ha passat o al que ocorre amb els economistes. Està clar. No, jo, a veure, epidemiòlegs no en conec gaires, però el que sí que tinc claríssim per tots els teus textos que he llegit i pel discurs que estàs fent en aquesta xerrada que estem mantenint és que més enllà de ser epidemiòleg fas tota una reflexió molt encaminada a uns determinats valors i a una manera d'entendre l'ésser humà que penso que ho fa especialment interessant. Tu has fet servir la paraula incertesa. I està clar que una situació d'aquest tipus genera incertesa i als humans ens costa conviure amb la incertesa i segurament tampoc no una
massa gran fins ara per aprendre'n, perquè hem crescut en un món que ens semblava segur i ens creiem que era segur. Però, evidentment, la pau social pot estar posada en qüestió perquè més enllà de l'epidèmia ve l'equilibri o el desequilibri social a través d'una crisi econòmica, d'una crisi de valors i de totes les crisis derivades que puguem pensar, no? Tu has viscut situacions, deixa'm dir, salvatges, no? En països que estan molt, entre cometes, tocats, no? I ets coneixedor de la història, de la literatura, més enllà de les epidèmies. Creus que hi ha el risc que perdem les coses de mare i que la pau social quedi tocada? La pau social depèn de com s'entengui. És a dir, crec que com en moltes crisis, i com a mínim d'una forma transitòria, i de fet això va passar també amb la crisi econòmica 2008-2009, i aquí de fet s'està observant també, és que el que està provocant és més accentuant les diferències socials. I tant perquè l'epidèmia té una component de classe, vull dir, jo he de dir que tots són vulnerables igual, això no és del tot veritat, és a dir, tots són vulnerables però en diferent grau. Però si un analitza i tenim les dades de les incidències per barris, veiem que hi ha una gradació directa dels nivells socials i socioeconòmics per barris i la incidència del coronavirus. Això és una realitat. És a dir, tota epidèmia posa de relleu el teixit social o les condicions de base que hi ha en una societat i del sistema tant sanitari com d'atenció social. I això és molt, molt, molt evident. És a dir, per exemple, nosaltres ha fet emergir, i poso un exemple, ara que comento això, el tema de les residències d'avis. És a dir, les residències d'avis ha passat una catàstrofe, una autèntica catàstrofe, que podríem quasi qualificar de dimensions humanitàries, amb una mortalitat molt elevada i amb algunes residències molt tocades. És a dir, penseu que les dades, i crec que les dades no s'han analitzat prou i s'han maquillat fins a un cert punt, però que probablement 30-40% de tots els morts de Covid a tot l'Estat han passat a les residències d'avis. Però això el que ha fet és emergir una realitat que ja existia, una vulnerabilitat que estava latent, que no era evident, però que la crisi senzillament ha aflorat unes condicions de les residències, un model de residències que no són òptimes, que no responen a un model ni humà ni humanitzador en general. Hi ha totes les excepcions, perquè n'hi ha de molts tipus, però amb unes deficiències que s'han posat molt de relleu. Això senzillament és un detall, un exemple, però això ha passat absolutament en tots els àmbits. També ha posat de relleu, en un sentit positiu, un sistema sanitari superrobust que ha sabut respondre d'una forma absolutament extraordinària i amb una adaptació extraordinària, que fins i tot sorprenent, a una allau de pacients que de manera que molts hospitals han passat quasi el 80-90% de la seva activitat a centrar-se exclusivament a l'atenció d'un tipus de pacients, els afectats per Covid, i a reconvertir-s'hi i a triplicar o més la capacitat de les unitats de cures intensives, per exemple. I això en un temps rècord. I, per tant, qualsevol situació d'aquestes de crisi fa sortir el pitjor i el millor. I això també val per les desigualtats socials. És a dir, ha afectat més a gent amb menys poder adquisitiu, amb gent de nivell socioeconòmic més baix, i a la gent més rica les ha afectat menys, senzillament per una qüestió de vulnerabilitat social. Però això també passa en moltes malalties. Però això, com que ha estat una situació aguda, ho ha fet de forma palesa, de forma molt evident. I un altre efecte, i aquí venen les disfuncions del sistema econòmic actual, i això també es va observar a la crisi del 2008-2009, és a dir, va haver un empobriment general. Encara, en certa manera, l'estaven patint. Però si un mira les classes més benestants, més riques, sobretot les molt, molt, molt riques,
van augmentar la seva riquesa. És a dir, la crisi va fer augmentar les diferències socials, però no perquè empobrís més uns altres, sinó que va empobrir més uns, però va enriquir també molt més uns altres. I en aquesta fase de la crisi, això també ha passat. És a dir, també està passant. És a dir, les grans fortunes han augmentat el número de beneficis que tenen amb un contrast paradoxal amb la gent que ara, a partir d'ara, sobretot patirà les conseqüències econòmiques d'aquesta epidèmia. Tot això, senzillament, demostra que una epidèmia fa emergir totes aquestes situacions, tot el teixit social, lo bo i lo dolent. I això també es va observar amb les crisis epidèmiques que hi ha hagut, la més coneguda, aquesta de l'Ebola de l'Àfrica de l'Oest, entre el 2014 i 2016, va passar exactament el mateix. Per això, en una anterior qüestió, jo deia exactament això, que és el mateix guió però diferent escenari. Ja, sí, ho has dit. El mateix guió però diferent escenari. I quan tens un escenari diferent, doncs un mateix guió pot donar un producte diferent o a vegades fins i tot similituds, però sí que es donen paral·lelismes, tot i que, evidentment, l'escenari canvia bastant. En aquest sentit, sí que hi ha un risc de pau social perquè aquestes diferències, si arriben a un cert extrem, és lògic que arriba a ser insostenible. No podem mantenir gent molt pobra junt amb gent molt rica. Hi hauria un moment que quan no tens res a perdre et rebel·les. I aquí és on intervé un estat que tingui certa fortalesa i que hi hagi una certa economia mínimament distributiva que permeti pal·liar que aquesta tendència natural del sistema capitalista d'enriquir molts amb uns i empobrir molts amb uns altres pugui reequilibrar. I és on entren tots els estaments i els punts forts d'un sistema o d'un estat social amb aquesta visió que està molt arrelat a Europa, que és sobretot dos pilars, que és un accés a la sanitat pública de qualitat i universal i a l'educació també de qualitat universal. Que això ho tenim i això ha demostrat el sistema que ho té i que pot respondre a una situació de crisi. I que són els dos pilars que ara ja ningú aquí s'atrevirà a discutir que la salut i un sistema de salut universal i públic és un pilar essencial d'aquesta pau social. I, per tant, en els nostres països d'Europa jo crec que no hi haurà, encara hi ha aquests mecanismes. Sempre hi ha les disfuncions i les injustícies, però crec que l'estat de dret, aquest estat social, encara està molt ben assumit, molt integrat i no pot arribar. Però en d'altres països, segons si es tensi la corda, sí que pot arribar a haver-hi. I és una de les coses que feia precisament por si l'epidèmia hagués fet realment uns estralls en països africans que ja tenen una estabilitat política i social de base greu, que hagués pogut estar de detonador. Però, afortunadament, aquesta epidèmia està passant bastant desapercebuda relativament en països africans i això no ho hem vist. Per tant, la meva resposta és que jo no crec que hi hagi un cataclisme social. L'Estat mateix no vol que això passi i això passa per enfortir l'economia distributiva i això es farà i la mateixa gent que s'enriqueix del sistema no vol que passi això perquè això també significa empobriment per tothom. I no hem arribat als extrems d'un exemple que jo he utilitzat de les grans disrupcions epidèmiques dels anys passats i de l'edat mitjana, dels segles passats, on, per exemple, la pesta negra del 1347-1354 va fulminar entre el 30 i el 40% de la població europea. I tant. Per tant, des d'una perspectiva històrica, també és bo de recordar que aquesta epidèmia no ha estat dramàtica, però ha estat bastant, no diria ridícula, perquè no es pot ridiculitzar tots els morts que hi ha hagut, però ínfima, comparat amb segons què ho comparis del passat. I en aquest sentit també voldria fer una mica la reflexió de dir, per exemple, en alguns àmbits es diu ara que la crisi econòmica que provoca o que ara començarà a provocar provocarà més morts que l'epidèmia en si. I això també és una realitat i també va ser una realitat per l'Ebola a l'Àfrica de l'Oest. També va destrossar el teixit
feble ja d'entrada sanitari, que va fer que tots els programes verticals, sigui vacuna, VIH-Sida, malària, tuberculosi, s'aturessin i, per tant, hi hagués de rebot una mortalitat o morbilitat associada a altres malalties indirecta que molt probablement va provocar més morts indirectes que l'èbola mateix. Llavors, aquesta crisi econòmica, alguns diuen no, però és que l'economia també és per salvar vides. Aquí hi ha una dicotomia que sembla difícil de resoldre, però que també ve donada per un sistema econòmic que fa que quan no hi ha que no està bastit sobre la persona en el centre, està bastit perquè allò funcioni i generi riquesa en base a uns instints d'enriquir-se o de lucre que finalment entren en col·lisió amb els drets individuals. I d'aquí aquesta, diguem-ne, dicotomia o aquest discurs que sembla en el sistema actual com insoluble entre mantenir l'economia funcionant però alhora preservar la salut. Una cosa que sembla una mica absurda, és a dir, no anàvem tot a favor de l'home? Doncs no, resulta que no, o economia o home. I aquí és on hi ha una tensió i es veu també tensions ideològiques o polítiques, però el tema ve molt més de fons, és a dir, què és el que tu consideres o en base a quina és la base final d'un sistema econòmic. I jo feia una mica el paral·lelisme, m'imaginava que en el fons, tant el capitalisme, amb totes les seves, diguem-ne, però sobretot el capitalisme més liberal i el comunisme tenen una base comuna i és que anul·len l'individu, anul·len l'interès de la persona, tot i que el capitalisme això ho disfressi en forma de llibertat individual, però al final no és la llibertat individual, perquè és la llibertat individual perquè jo em pugui enriquir tant com sigui possible. I aquesta llibertat individual acaba eliminant, paradoxalment, a l'individu. No està l'individu o la persona en el centre del sistema. I en això, en el comunisme, el seu fracàs també està degut a que també hi ha una eliminació del sistema, el que comptava era només la col·lectivitat. I, per tant, aquí anem una altra vegada al que deia jo abans. Una crisi d'aquest tipus posa palesa aquestes qüestions de fons, el teixit o l'estructura social sobre la qual nosaltres estem posats. I per tant, ara hi ha aquests dos discursos i es diu, no, ara tornarem, això canviarà tot i farem no sé què, és una oportunitat per recomençar. Jo soc molt escèptic, perquè d'entrada ja veus que el que hi ha a la inèrcia és tornar a intentar la normalitat que teníem al mes de febrer. I aquesta és la intenció i no crec i crec sincerament que es tornarà aleshores. Per bé i per mal, amb algunes polítiques que sí que està arrelant, doncs, evidentment, el sentiment de que cal canviar el tema del model ecològic, etc., però que essencialment el que volem és tornar a la inèrcia, per bé i per mal, perquè jo no vull ser destructiu, hi ha coses molt bones, al mes de febrer. Aquesta és la resposta una mica enrevessada, o sigui, no veig cap cataclisme social, però sí una tensió que deixa palès una sèrie de contradiccions de tot el sistema social, econòmic en el qual nosaltres estem aposentats. I fins aquí la primera part de l'entrevista amb el doctor Xavier Vallès. Esperem que n'hagueu gaudit d'allò més igual que nosaltres. No us n'aneu encara, perquè us deixem amb unes petites grans joies que ens ha deixat el doctor Xavier Vallès i de les quals esperem que en puguem gaudir tots plegats la setmana que ve. Fins aleshores. Per tant, els discursos aquests de negligir un passat com que fossin de bàrbars o d'ignorants, em sembla que l'únic que demostren és que els bàrbars o ignorants potser som nosaltres que no ens sabem comprendre ni a nosaltres mateixos ara ni als d'abans. Entrem una altra vegada amb la lògica individualista que porta a la infelicitat individual de tothom i a la injustícia. Els homes no sabem què, però som comuns tots plegats. I això és el que ens fa tan estranys. És una cosa, mira, la millor crítica d'un llibre és que te'l llegeixis tu mateix, a nivell, que és una cosa que caldrà pensar-hi profundament a nivell científic, ha passat moltíssim. Bastant. A mi m'ha sorprès, és a dir, molts, diguem-ne, visionaris i dient coses que al fons eren obvietats o coses que eren evidents que anaven a passar, o que dèiem moltes o molt probables, però que ens ha encantat sentir-ho perquè és el que volíem sentir. Volíem sentir els nostres sants actuals dient les coses que nosaltres volíem sentir
o fins i tot refrendant amb impressions que nosaltres volíem tenir sota impulsos més amagats que a vegades ni tan sols coneixem, no? Perquè podem ser famosos, que hem de ser coneguts per alguna cosa, que hem de tenir rellevància. I és veritat, hem de tenir rellevància. Potser el que passa és que ens equivoquem per qui i on hem de tenir rellevància. A mi una de les coses que em és dir, quan jo veig tantes vides anònimes, curtes, dures, que dic, quin sentit té? I, clar, la meva vida jo...